donar-li les gràcies al senyor president per haver vingut a Xaló i estem molt orgullosos d'haver signat el llibre d'honor del poble de Xaló. Estem molt contents de la inversió que està portant la Diputació. Com molt bé ha dit, és el Molí del Giner, el Plan Macerca, el Planifica i també el sondeig del Pou que està fent a les Murtes. El tiempo que no hemos perdido es el tiempo de la inversión, el tiempo de trabajar, el tema de hacer inversiones extraordinarias, fondos extraordinarios para superar una difícil situación que hemos tenido. ¿Con la prioridad cuál? Pues con la prioridad de los municipios del interior, los pequeños municipios de la provincia de Alicante. Esta es la prioridad. En estos momentos, solo en Xaló, estamos invirtiendo casi 2 millones de euros. Una gran satisfacció per a mi com a alcalde, junt amb la Corporació Municipal de Llíber, haver fet realitat aquesta piscina municipal, vestuaris i sala esportiva de Llíber.